El Centre d'Investigació Príncep Felip de València desenvoluparà per primera vegada a Espanya un projecte de clonació terapèutica que permetrà aconseguir cèl·lules mare per curar malalties que avui en dia no tenen curació. La tècnica consisteix, com es vam informar la setmana passada, a retirar el material genètic d'un òvul i intercanviar-lo pels nuclis d'una altra cèl·lula procedent de pell humana. Amb aquestes noves cèl·lules es podria elaborar material de qualsevol altre teixit. Les dues primeres malalties que s'estudiaran amb aquesta tècnica són l'epilèpsia infantil i la paraplègia espàstica hereditària. Per la seva part, el ministre de Sanitat, Bernat Sòria, s'ha felicitat que amb aquest primer projecte de clonació acabe l'etapa de foscor del govern d'Aznar que va prohibir aquestes pràctiques. Al fil d'esta notícia, els hem de dir que avui hem conegut que el nord-americà Craig Venter, considerat com el pare del genoma humà, ha aconseguit crear el primer cromosoma artificial, un descobriment que possibilitaria en el futur la creació de vida artificial.